I canviant d'assumpte, els veïns del Saler a València reivindiquen inversions per a la seva pedania. Demanen que s'executen reclamacions històriques com ara dotacions esportives o la connexió del nucli urbà amb el port de l'Albufera. En este edifici del segle XVIII se subastaven els jocs per a la caça a l'Albufera. Ara, des de la Casa de la Demanar, associacions del Saler demanen al govern de València que posen solució a les mancances del municipi, com son les instalacions esportives o un centre cívic. Es el único municipio sin unas instalaciones deportivas desde que quitaron el polideportivo del Saler. Lo que se utiliza de centro cívico y social es esta misma Casa de la Demanar, que se va manteniendo gracias a las aportaciones de los socios. També consideren imprescindible la reconnexió del Saler amb el seu port, separat del municipi als anys 70, per la construcció de la CB500. Una carretera que a més genera soroll i perill per als veïns d'esta pedania, on no s'ha reduït la velocitat fins que hi han hagut accidents. Que en una rotonda reductora de velocitat i en senyalització controlada, en un simple pas de vianants, es podria solucionar. Volen solucions als problemes d'aparcament i a la degradació del litoral per causa del Port de València. Reconeixen la voluntat de les institucions, però n'hi ha alguna peça que falla ahí, perquè diuen que volen però al final no arriben.